anem a fora pel barri. Anem a visitar Sabadell. Passarem molt divertit. I, bueno, sortirem a passejar. Som-hi! Bé, hem arribat a fora. Espero que anem a arribar al mar i t'ensenyaré la ciutat. Bueno, del poble. Bueno, millor ciutat. Anem-hi. Bé, hem arribat fins aquí. Espero que t'agradi. Allà és la torre, abans de tot és la botiga. I d'allà és del Corte Inglés. I aquesta torre nova és Torre Milenio. Allà de tot està la iglesia de Tibidabo, que és de Barcelona. Y para está la montaña. Y allá, aquesta muntanya és de Montserrat. Anem a veure tot el barri. Aquest és l'Ajuntament Sabadell. Fa anys que era l'escola i ara és Ajuntament. Això és iglesia. I per l'últim, emblema Sabadell. I una campana. Ahí va, y esa tubería me recuerda a Super Mario. Ahora comer. Ya.
ha sigut guai? Ha sigut divertit a veure a Sabadell. Bueno, és així. Bueno, jo deixo el meu programa, dona'm m'agrada i subscriu-me al meu canal. I moltes gràcies per veure. Adeu.